Si Ricky Rubio aguanta girant la pilota en una cinta de córrer, tu pots aguantar sense fumar. 8 de cada 10 persones que fumen van començar a fer-ho abans dels 20 anys. Aguanta sense fumar. Més reptes a aguanta.cat. Generalitat de Catalunya. Si Ricky Rubio aguanta 12 hores en el seient d'un avió, tu pots aguantar sense fumar. 8 de cada 10 persones que fumen van començar a fer-ho abans dels 20 anys. Aguanta sense fumar. Més reptes a aguanta.cat. Generalitat de Catalunya. Si Ricky Rubio aguanta pedalejant en un tricicle, tu pots aguantar sense fumar. 8 de cada 10 persones que fumen van començar a fer-ho abans dels 20 anys. Aguanta sense fumar. Més reptes a aguanta.cat. Generalitat de Catalunya. Si Ricky Rubio aguanta fent triples en una cistella mòbil, tu pots aguantar sense fumar. 8 de cada 10 persones que fumen van començar a fer-ho abans dels 20 anys. Aguanta sense fumar. Més reptes a aguanta.cat. Generalitat de Catalunya.